Avui a Contraportada coneixem un projecte on la floresta i la música són els autèntics protagonistes. Es tracta del documental musical La floresta encanta. I per conèixer millor aquest projecte, avui ens acompanya a plató la seva creadora, Mont Carvajal. Benvinguda. Hola, què tal? Comencem amb la pregunta obligada. Què és La floresta encanta? La floresta encanta és un documental que vol ser un retrat musical, en diem, perquè amb l'excusa, entre cometes, dels músics, coneixem una mica la floresta, sobretot l'ambient musical que s'hi viu, i sobretot volem parlar també del Casal o Casino, que era l'epicentre als anys 70 de tot una moguda cultural que hi havia, contracultural i de hippies, molt important. Després va caure en decadència i ara torna a estar obert, des del 2010 torna a estar obert, i és un emplaçament molt, molt bonic que creiem que es pot aprofitar una mica més del que s'està aprofitant. Perquè parles d'aquesta moguda, no?, cultural, musical, dels anys 70-80, que va ser molt important, déu-n'hi-do. Com era? Com es vivia a la floresta, això? Doncs mira, a través de moltes entrevistes que hem fet a personatges que hi havia llavors, gairebé tots ens expliquen que era un ambient, hi havia molta ànsia de llibertat, era cavall de les acaballes de Franco, i quan es mor Franco llavors hi ha una explosió de llibertat, tothom vol expressar el que vol, i llavors allà conflueixen, doncs, un ambient molt peculiar pel que ens han explicat, perquè a la floresta hi havien anat a viure, doncs, des de fills de la burgesia barcelonina, que tenien cases allà, les havien alguns ocupat, alguns hi anaven a viure perquè eren molt barates. Hi havia molts estrangers que feien parada abans d'anar a Formentera o tornant de Formentera. Hi havia tot aquest ambient peculiar, i hi havia una explosió de creació. Deien que tot el dia estaven allà, hi havia una sala amb instruments socialitzats, per dir-ho així, sí, no? Que tu arribaves allà i si volies els tocaves, i llavors tothom s'ajuntava amb tothom, hi havia grups però es desfeien, feien una festa, feien un grup, i també hi havia també l'ambient cultural. Tot això devia passar a tot Catalunya, imagino, però a la floresta es era va concentrar molt. Era un punt important, molt, no? Sí, era un punt molt important, i venien els mateixos personatges que es movien una mica pel celeste, acabaven pujant a la floresta també. I per això també en parlem dels florestans laietans, sí, no? Per aquest ambient dels laietans, dels Cises, el Gato Pérez, no? L'Oriol Tramvia, tot aquest ambient que es movia per Barcelona, van acabar pujant a la floresta, i alguns s'hi van instal·lar i alguns anaven pujant constantment. Era un lloc també fàcil per assajar, perquè les cases estan aïllades, no molestes a ningú. Pel tema del so, no? Pel tema del so, i ens expliquen que alguns estaven a Ciutat Vella, però allà molestaven els veïns, van acabar pujant. A més, com estava a prop de Barcelona, era el lloc com perfecte, no? Sí, i també sobretot deien que van pujar perquè les cases eren barates, per aquesta orografia, no?, que és tot de muntanyetes i casetes i jardinets. Això, les cases estaven obertes, també en honor al Cisa de casa meva és casa teva. Tots et diuen, cuinaves, no sabies per quants, cuinaves, venia un, hi havia algú dormint a casa, te n'anaves tu, venia un estranger. Tota estona era així, segons ens expliquen els que ho van viure més. I què ha passat? Perquè, clar, estem parlant d'una moguda cultural molt important als anys 70-80, però ara, en el 2015, la cosa ja no és així. Què ha passat en tots aquests anys? Bueno, la cosa ja no és així, però ens estem adonant que, no sé si heu anat fa poc a la floresta, però a la floresta nosaltres creiem que torna a haver una explosió. Hi ha un boom cada diumenge, la plaça és ple de gom a gom, hi ha música en directe, hi ha intercanvi de llibres, de plantes, teatre, s'hi fa de tot. I precisament també una de les, no tesis, però ho volem apuntar, és com és que torna a haver aquest ambient festívol cultural d'intercanvi, de ganes de trobar-se, de fer coses, no paren de sortir associacions. Estan a la plaça, i està molt bé que estiguin a la plaça, però recordem que també tenim el Casal, el Casino, sí, que l'Ajuntament s'hi va gastar molts diners, i que està molt bé tenir-lo obert, que potser allà també s'hi podrien fer coses, tipus
no sé, dimecres de jazz i dijous de pop i s'hi podrien fer moltes altres coses, no? Queda una mica apartat. Potser psicològicament el fet d'haver de pujar, em sembla que són 99 o 100, no sé quantes escales i tornar-les a baixar, talla una mica, però ambient, ambient sí que hi ha. El que va passar des dels 70 fins ara, va haver una decadència en picat, també diuen, va entrar la droga dura a la Floresta i a Catalunya i a Espanya, va fer molt mal i l'edifici es va deteriorar tant l'ambient com l'edifici i l'Ajuntament el va decidir tancar perquè fins i tot era perillós, deien. Però és que llavors es va estar 30 anys tancat i llavors ara s'ha tornat a obrir, però insistim que considerem que a mig gas. Amunt, si et sembla, tenim unes imatges que són aquestes, que és com un petit demo, no? Una petita part d'aquest documental musical La Floresta Encanta. Anem a veure, anem a veure i després acabem de comentar. Així que fem un petit tastet de La Floresta Encanta. Eso era muy bonito. Cuando yo vine a La Floresta, cuando no sabía ni dónde estaba, fue con Veneno, que fue con Javier Mar en su casa, ¿no? Era mica la onda que ya venía de lo que se veía fer l'Este, també, ¿no? Era una mica això de quitar fe i després grups. Cada setmana hi havia un grup que eren els mateixos tios que es deien diferent, però era aquest amb l'altre. La Floresta era una mica com... era com una mena d'extensió de tot el mogollón del Celeste. I això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Si normalment les festes feien, si era l'estiu es feia fora o a baix, que hi havia una mena d'escenari, i això es feia a dalt, es feia en plan bar. I això què és? On és el bar? No, bueno, és que no estava... Estic content d'haver viscut a La Floresta. Veig que encara ja és una festa. Bon, ja hem vist les imatges. A més, esteu fent una campanya de Verkami, oi que sí? Una campanya de micromecenatge per ajudar a fer tot aquest documental. Explica'ns una mica com podem participar. Sí. D'una banda, en el Verkami trobareu aquest vídeo que acabem de veure, que l'ha fet l'Arnau Mas Galí, que és un vídeo molt bonic, jo trobo que és molt bonic, i és un tastet una mica per on pot anar el tarannà, els personatges que hi surten. Ens en queda un, que us podem dir que en breu entrevistarem també el Cisa, que ha volgut participar en aquest projecte, per tant tindrem també... Tenim el Cisa, tenim l'Oriol Tramvia, la vídua del Gato Pérez, vull dir, està bastant ben representat. El Verkami el fem perquè tot això costa diners, com tot. Tot i que tot l'equip, que som 7 persones, ho estan fent voluntàriament, i ha arribat un moment que tota la producció, la postproducció de so, d'imatge, això és una feinada tremenda, i aquí ja necessitem diners. Llavors, hem fet aquesta campanya de Verkami, que és, com deies, un micromecenatge, en la qual tothom que hi vulgui hi pot participar fent una petita aportació, com diu el seu nom, micromecenatge, però és mecenatge, o sigui, per qualsevol petita aportació per nosaltres és molt important, perquè vas a partir de 10 euros, es poden fer aportacions. Són aportacions que tenen recompenses a canvi, com tots els Verkamis, però potser hi ha persones que no ho saben. Per 10 euros anem oferint coses, no? Doncs per 10 euros pots veure... podràs veure el documental a internet abans que els altres, tens una postal antiga i llavors vas pujant, no? Per 20 tens una samarreta, que és el dibuix que trobareu a davant de tot, que l'ha fet el Nando Caballero, que és molt bonic. Per 25 tens el DVD i vas pujant. Això és molt important perquè és que per fer això, a més, has hagut de pressupostar els DVDs que dones a canvi, les samarretes que dones a canvi, i per això acaba sent una quantitat que és minsa, perquè això ben fet, si set professionals treballant molt de temps, això és un preu. I faig una crida, doncs, a tothom que vulgui, és molt fàcil. Estàs a Google, entres a Verkami i n'hi ha molts, projectes allà. El nostre ja està com a la quarta pàgina, no el veureu de seguida, però si aquí tens un buscador i poses La Floresta Encanta i et surt. Sí, igualment, si en el buscador de Google posen Verkami, La Floresta Encanta, també els hi pot sortir el projecte.
Llavors és molt fàcil. Allà està tot explicat, surt aquest vídeo, està tot explicat qui som, com ho farem, els personatges que surten, hi ha imatges, hi ha uns dibuixos del Baxter també, un forestar, que té uns dibuixos de forestar molt bonics, i aquí a la dreta hi ha la columna de què oferim i què pots aportar. Perquè, Mon, més o menys quan calculeu que podrem veure el documental ja La Floresta Encanta acabat? Mira, Albert Camus s'acaba el 26 d'abril, l'Arnau ja l'està muntant, tot i que això ens falta una entrevista del Season, ens falten un parell de coses sobre la marxa que anirem intercalant. El juny hauria d'estar fet. I ens agradaria potser presentar-lo un dia de la festa major, que vingui gent i que el vegin, vaja. Que el vegin. I La Floresta, el títol és La Floresta Encanta. Sí. És aquest joc, no?, de paraules. Exacte, és un joc de paraules. També vam fer un concert a l'octubre al Casal de la Floresta, que precisament hi ha una mica amb aquesta intenció, no? Va ser un concert que es deia La Floresta Encanta, perquè la gent de la floresta que hi viuen els agrada molt viure i tenen un sentiment de pertinença i d'orgull, estan molt contents de viure a la floresta i els encanta viure a la floresta. I com que hi ha molts cantants i era un concert, vam trobar aquest joc d'encanta, de cantar i que ens agrada molt viure-hi, no? Ens agrada la música, ens agrada cantar, ens agrada viure i per això encanta. Aquell concert va ser un èxit, van venir 500 persones, i ja hi havia grups d'abans i d'ara que tornen a sortir, surten imatges d'aquest concert també en el documental. Déu-n'hi-do les coses que podrem aprendre a La Floresta Encanta, aquesta moguda cultural que dèiem dels anys 70-80, que potser la gent no se'n recorda o la gent que ha nascut en els anys 80 no sap, no?, que això passava a la floresta i això ho podrem descobrir a La Floresta Encanta. Mont, se'ns està acabant el temps, això sí, abans d'acabar, si teniu algun mail, algun Facebook, alguna xarxa social, per si algú vol saber més de La Floresta Encanta. Sí, tant, doncs tenim un Facebook que es diu La Floresta Encanta, entreu a Facebook i allà anem penjant totes les coses que fem i que pot passar, el Verkami també i el tuit, podeu piular, Mont Carvajal, em dic Mont Carvajal, a Twitter també hi soc, i La Floresta Encanta a Facebook. Perfecte, doncs Mont, et convidem aquí a Contraportada, Televisió de Sant Cugat, quan estigui ja fet aquest documental musical, que vingueu aquí a presentar-lo. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.